¿Cuándo te se muere vos? Buenos días. ¡Qué feo! Mira, yo me han cambiado el ascensor de imagen y me dicen, ¡ah, te cambiaste la imagen de tus dedos! Y me fijas tú de tus dedos de plástico. ¿Qué tú? Un dineral, ¿vale? Un dineral. Ve, primer que res, comencem en les salutacions. Que sóc parell del consultori de l'Ena Francis. Te'n recordeu de l'Ena Francis? Que deia, querida amiga, després d'escoltar tu carta, i va resultar que era un maromo. Bé, tenim que saludar primer que res a Quico Martínez, un gran amic meu, boníssim, molt bona persona, molt bona gent, molt bonico. I també a Marilín García, per mi és Marilinga de tota la vida. Sí, guanota de tota la vida. Mira, nyas, em van canviar la capa, la meva fica així, tindran barra. Això és de la postproducció, i ja. Bé, una paraula del tutorial del vocabulari valencià és anar mudat, o anar mudat, una de dos. Bé, resulta que ma mare em deia, fill, canvia de muda, a veure si et passa alguna cosa i els de l'ambulància et veuen que no t'has llevat. Sí, animal. No, però no es tracta d'aquesta muda. Anar mudat és ficar-te una bata, la dels diumenges, o un traje, els dels diumenges, i mira, xica, que mudat va, o que mudat vas, que mudat. Això és, que elegant vas, així al cap, però nosaltres diem que mudat vas. Així que ja sabeu, mudeu-vos bona cosa i passegeu bona cosa, que això tot és salut. Ale, demà més, fill de puta.